vam començar a fer un primer espectacle que es deia Excèntric. Aquí ja va col·laborar tant, hi havia el Carbonell, el Josep Maria Carbonell també ens va ajudar, també l'Alfred Casas començava amb la seva participació, i vam fer el primer espectacle aquest, que actuàvem nosaltres tres, i era un espectacle que fèiem tant a carrer com a sala. Aquest primer encara era una mica sense trencar massa el vincle anterior, era una mica com excèntric. Bueno, es deia excèntric perquè venia del món del circ. Exacte, hi havia una cosa més de circ, però ja teatralment era més lligat. Hi havia més titelles, també s'apostava més per titelles. I el guió ja anava de principi a final, o sigui, així com abans eren trossos curts, empalmats, aquí no, tot i que fèiem trossos d'equilibris o no sé què, però era un guió... Ja era diferent, era un guió de principi a final, ja era el primer espectacle més compactat que havíem fet. Vam anar fent i en un moment la Núria aquí al mig se'ns va trencar els creuats i tot. Va fer un mal molt gros al genoll. I llavors, a aquesta època, el Sergi López va venir a... A punt d'estrenar el Subsol. Exacte, a punt d'estrenar el Subsol. El Sergi López va venir a substituir. Aquí va ser quan vam fer Subsol, el següent espectacle, devia ser el 87. Tots aquests eren espectacles molt de carrer encara, vull dir, amb titelles, perquè Titella de Guà després del Teatre vam dir que el carrer no se'n faria, perquè no tenia les condicions l'ambient ni res. I vam passar a fer espectacles al carrer, titelles, doncs, no sé, el Subsol mateix eren titelles grossos, hi havia unes rates, uns animals del món de l'imaginari, amb unes estructures que muntaven que hi havia diferents nivells, es podien molt... Érem per fer el carrer, diguem. Del Subsol vam fer la versió per teatre, però ho teníem molt clar que eren per carrer, no? També el vam crear perquè ens havia passat que l'any abans amb l'Excèntric a molts pobles no hi havíem pogut actuar perquè les tarimes no tenien la mida suficient, perquè hi ha l'orquestra muntada, no sé què, i diu, bueno, doncs el proper que fem, llavors com que anava de Subsol i eren totes unes tarimes altes no ens farà falta ni la tarima. Actuaré jo. Ara. Tot l'altre ja ho portarem. Llavors, aquí potser també va haver un curs amb el Filip Gentí, que va ser un... Després d'haver fet el Subsol, no? Una inflexió, sí.